capaç de mirar-la cada mes, de mantenir amb dignitat i amb esforç una vida per si mateixa complexa i molt rica. Moltes gràcies d'aquest recordatori, però una condició que quedi clar que darrere d'aquest Oriol Bohigas tan gros i tan majestuós de tota la gent que com vosaltres i com la gent de Tibet han fet possible això, i sobretot la gent d'altres juntes, de les juntes anteriors i les juntes posteriors, que han anat seguint el transcurs d'aquesta casa, que el que té de simpàtic és que realment és una casa tremendament col·lectiva i que res funciona a través d'un nom, sinó a través